Bon dia. Bon dia a totes i a tots. Anem a començar el ple ordinari número 9 de fecha 30 de setembre de 2017. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acta de la sessió ordinària celebrada el dia 9 de setembre de 2017. Intervencions en este punt respecte de l'acta. Juan, Pepe, compromís. Esquerra Unida. Molt bé, doncs passem a votació. Vaig a favor de l'aprovació de l'acta. Unanimitat, quedaria aprovada per unanimitat. Molt bé, passem a l'àrea, al punt número 2 de l'àrea de serveis econòmics i financers, concretament l'expedient 1992-2017, aprovació del compte general de 2016, aprovació definitiva. Donem lectura al dictamen corresponent de la comissió. Proposta dictaminada per la comissió informativa en la seva sessió celebrada el 22 de setembre de 2017 i que resumidament és la següent. Atès que el compte general de l'Ajuntament de Xàtiva corresponent a l'exercici del 2016 va ser informat inicialment per la Comissió d'Hisenda i exposat al públic mitjançant edicte publicat al Butlletí Oficial de la província de 25 de març de 2017 sense que en el termini de temps establert a l'efecte s'hagin presentat reclamacions, la comissió proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, donar compte dels informes de fiscalització a posteriori realitzats per la intervenció general a l'Ajuntament de Xàtiva, Proexa i Consell Esportiu Municipal. Segon, aprovar definitivament el compte general del pressupost de 2016 format pel de la pròpia entitat, el de l'organisme autònom Consell Esportiu i el de la societat mercantil Proexa S.A. Tercer, donar compte del present acord al Tribunal de Comptes junt amb els justificants dels estats i comptes anuals. Molt bé, iniciem el debat d'aquest punt, l'aprovació del compte general, intervencions per part del grup Ciudadanos, Juan. Molt bé, grup Popular, María José. Sí, gracias, alcalde. Bueno, el informe de control y legalidad que elabora la intervención y la secretaría de este ayuntamiento de forma conjunta nos da la explicación sobre las cuentas anuales, la fiscalización de las mismas, la fiscalización de los expedientes tramitados a lo largo del ejercicio. También a través de la muestra que selecciona el informe se detalla la situación de cada área y cómo se ha ejecutado el presupuesto de esta entidad en ese año. Nos ofrece información sobre cuánto y en qué se han gastado los recursos obtenidos. La verdad es que es un informe claro, muy claro, que habla de los pros y los contras de la gestión del Ayuntamiento de Xàtiva. También nos encontramos en la muestra expedientes y facturas que han estado fiscalizados a lo largo del año de disconformidad por la intervención. Ejemplo, expediente de productividad, que recuerda que los complementos de productividad durante el año 2016 podrían no ser ajustados a derecho y pide que se revisen los puestos de trabajo. Nos recomienda que se cambie de forma el contrato menor para la lectura de contadores de agua. Nos recuerda y nos recomienda que debe haber un sistema de registro de subvenciones para un mayor control. Nosotros pensamos que es muy importante. Vemos que últimamente se han perdido subvenciones por no llevar un control exhaustivo. Vemos que se han perdido planes de empleo por esa falta de control. También hay un informe contrario de oportunidad sobre las contrataciones, en el que recuerda que el cambio de las instrucciones en los procesos de contratación menor tiende a flexibilizar las medidas que se establecieron en 2007 y avisa y advierte del peligro que puede conllevar. Por lo tanto, reconocemos el buen trabajo técnico de intervención y de secretaría en el informe de las cuentas generales de 2016 y por ello, y pese a las discrepancias políticas evidentes, nuestro voto será la abstención. Muy bien, muchas gracias, María José. Per part del grup Compromís, Cristina. Sí. Bé, nosaltres estem satisfets a mitges del compte general aprovat en l'exercici 2016. Seguim arrastrant una manera de funcionar de la casa no acorde amb els principis que l'equip de govern els fa palès. I de vegades és complicat canviar dinàmiques que durant més de 20 anys han funcionat d'aquesta manera. Algunes de les coses que consten a l'informe de fiscalització, que crec que és el més interessant de comentar d'aquest punt, algunes de les coses ja s'han rectificat
quantificar, com per exemple el tema de la productivitat, que ja està resolt, existeixen uns criteris per al pagament de la productivitat. Evidentment, la situació en la que nosaltres necessitem treballar amb altra gent dedicada en dividir les àrees de les diferents comissions i amb un nou cap d'àrea, amb un intendent nou de la policia, amb més personal, més qualificat i una nova organització, es feia imprescindible dictar normes sobre productivitat, normes que ja s'han dictat, que estan aprovades i estan en funcionament. Els contractes de subministrament estan en marxa també, seguint les instruccions de la senyora interventora, i moltes vegades el que ens trobem és la dificultat en elaborar aquest tipus de contractes, perquè bueno, resulta difícil determinar els subministraments, com per exemple el gasoil o el material que utilitza tant la brigada com la policia, fer-ho a través d'un contracte de subministres. És evident que el que podem destacar d'aquest informe de fiscalització posterior, en tot cas, és la milloria. La milloria respecte de l'informe de fiscalització de l'any 2013, la milloria respecte de l'informe de fiscalització de l'any 2014 i una evident milloria respecte del primer informe de fiscalització que es va fer en aquest ajuntament de l'exercici 2010, que era de verdaderament deplorar. Una utilització dels comptes al llibre disposició, adquisicions sense ningú tipus de control, sense retenció, i que ens va abocar a l'any 2012 a tindre que fer un préstec de 12 milions d'euros del Pla Montoro. Una gestió, la del PP, que era llastimosa. 4 milions d'euros sense consignació pressupostària, 4 milions d'euros que es van gastar sense ningú tipus de contracte, i tot això pues, ha anat millorant-se al llarg dels anys. Seguirem treballant perquè és voluntat d'aquest equip de govern ni pagar sobre costos, com fins ara no hem pagat ni un, i seguir treballant en la línia de la transparència i la claredat en els comptes, i sobretot els nostres comptes estan a disposició de qualsevol de vostès, i l'apertura i la transparència en la informació és en aquests moments total i absoluta, no solament per als membres de l'equip de govern, per als membres de l'oposició i també per a qualsevol ciutadà de la nostra ciutat. Evidentment, nosaltres, tot i pensar que ens queda encara molt per millorar, votarem a favor. Molt bé, gràcies, Cristina. Per part d'Esquerra Unida, Miquel. Moltes gràcies. Bon dia a tots i a totes. Nosaltres, evidentment, que davant d'aquest compte general hem de dir que no deixa de ser un mecanisme que posa de manifest la gestió realitzada durant aquest passat any en aspectes econòmics, financers, patrimonials, pressupostaris, i d'aquesta manera, evidentment, es permet saber què s'ha fet durant aquest exercici pressupostari. Un balanç de situació, tal i conforme se presenta en l'expedient, un compte de resultats, una liquidació de pressupost, unes xifres, com és el fons líquid, de 5,1 milions d'euros, un deute de 13 milions d'euros i després un romanent de 5,7. Evidentment que això és una ferramenta essencial perquè se pugui fiscalitzar tot allò que s'ha fet a nivell econòmic durant l'any. Però nosaltres, arran de les intervencions posteriors que s'han realitzat, considerem que encara queda molt de camí per fer, sobretot a nivell procedimental, on estem treballant moltíssim per tal de que aquesta casa pues, puga actuar amb la major eficàcia i eficiència davant de qualsevol assumpte que s'hagi de tractar, en la matèria o en la regidoria que siga, però sobretot amb l'estalvi i amb el seny. I aprofitant un exemple, pues, podríem parlar de tots els sobrecostos i totes aquelles quanties que s'han balafiat en aquest Ajuntament en tasques tan importants, però al mateix temps tan senzilles com és el manteniment de les escoles. Segurament que la senyora Pla sabrà pues, com i de quina manera se feia el manteniment de les escoles abans. Nosaltres, per tal de guanyar en eficàcia i eficiència, hem tret un contracte que implica un gran estalvi, i el mateix estem fent en altres contractes de l'Ajuntament, per tal d'evitar aquests 11,4 milions d'euros de factures que van aparèixer a través d'aquell altre element de fiscalització tan interessant que va ser el decret Montoro. 11,4 milions d'euros. A més, dels 4 milions d'euros que se van pagar sense consignació pressupostària. Això sí que clamava al cel. Això sí que trencava per la meitat qualsevol procés de fiscalització del compte general. Nosaltres entenem que s'està treballant, que s'estan fent les coses bé, que encara queda molt de camí per recórrer, però que vostès no estan legitimats per a donar ninguna lliçó respecte al 2017, tarea que ens ocupa actualment. També vam afrontar una liquidació inferior a la pressupostada inicialment de la participació en els tributos de l'Estat,
degut a l'excés de finançament enviat pel govern central en 2014, provocat per l'anunci d'unes previsions macro excessivament optimistes que després no es van complir. 2016, el control de la despesa corrent, el manteniment de la pressió fiscal després de la rebaixa anunciada abans de les eleccions i una positiva evolució d'ingressos es va permetre tancar l'exercici 2016 amb un resultat pressupostari ajustat de 866.000 euros. Un resultat pressupostari modest, però que es va permetre tancar l'exercici en positiu, amb suficient solvència financera, i que, junta un període mitjà de pagament excel·lent de 10 en 44 dies, podem continuar amb certa comoditat en la gestió i prescindir del permís d'altres institucions per a futures operacions de crèdit, com les que estem fent ara en 2017. Al tancament de 2016 podem exhibir un acte d'arqueig de 5,2 milions d'euros en tesoreria, circumstància que es va portar a l'amortització anticipada de 2,5 milions d'euros en juny del 2017. Un excés de tesoreria ha de permetre noves amortitzacions anticipades abans del tancament de 2017. La majoria dels indicadors financers a final del 2016 mostren una millora notable front a exercicis anteriors. El deute per habitant s'ha situat a final del 2016 en 562 euros per habitant. Per poder comparar amb magnituds, el deute públic per habitant en el nostre país és de 24.462 euros. I aquests 24.462 euros, 15.000 euros corresponen a deutes del govern central, 8.900 per deutes de la Generalitat Valenciana i 562 euros per deutes de l'Ajuntament. Alegra descobrir que almenys en el referent a deute públic per habitant l'Ajuntament no és el culpable. El període de pago s'ha situat en xifres molt bones, en 10,44 dies. Després de realitzar en 2017 9.163.000 euros en pagaments de factures, quedaven 365.000 euros pendents de factures, apenes les factures pendents de les dues últimes setmanes de l'any. No podem obviar algunes coses a millorar, per exemple la lenta execució pressupostària, l'excessiva liquidez, fruit de l'acumulació de remanents positius de tesoreria de difícil incorporació o per l'acumulació de crèdit en el capítol d'inversió, en part per culpa de la lentitud d'aquesta administració i per la lentitud d'altres administracions, sense voler entrar en més detall. Pensem que el ràtio d'inversió per habitant de 68 euros per habitant s'ha de millorar en futurs exercicis, sobretot si es compara amb el gasto per habitant, que és de 812 euros. Si bé és cert que aquesta baixa inversió per habitant és fruit de l'habitual financiació amb recursos d'altres institucions d'una part de les inversions locals. Serà molt interessant la comparació de la inversió per habitant al principi i al final de la legislatura. Respecte a l'informe de control posterior i de legalitat, assumim totes les recomanacions fetes per secretari i interventora. Moltes discrepàncies ja estan solucionades, altres estan en via de solució i altres que pareix que persisteixen amb el pas dels anys pues es donen per al·ludits per tal de solventar-les. Em referís a la lectura de comptadors, subministre material de fontaneria, subministre materials de la brigada de serveis municipals o el pagament de les ajudes socials als treballadors municipals. La nostra voluntat és que aquest Ajuntament realitzi qualsevol tipus de despesa complint escrupolosament en les normes i en les bases d'execució vigents. Molt bé. Alguna intervenció més en aquest punt? Passem a votació. Vots a favor de la proposta? 15. Vots en contra? Cap. Abstencions? 6. Queda aprovat per majoria de 16 vots a favor i de 15 vots a favor i 6 abstencions. Molt bé. Passem al punt número 3, també de l'àrea de serveis econòmics i financers, concretament l'aprovació de la modificació de les ordenances fiscals per a l'exercici 2018. Abans del debat donarem lectura al dictamen de la comissió informativa. Val. Proposta dictaminada per la comissió informativa en la sessió celebrada el 22 de setembre de 2017 i que resumidament diu el següent. Viste les propostes de modificació per a l'exercici 2018 de les següents ordenances: preu públic de l'aigua potable, ordenança per concurrència a proves selectives, recollida de FEM, taxa per entrada de vehicles a través de la vorera, taxa per aprofitament especial de la via pública, taxa per expedició de documents administratius, preu públic per utilització de la Casa de la Cultura, preu públic per prestació de serveis realitzats d'activitats i utilització de les instal·lacions esportives municipals, la comissió proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar provisionalment per a l'exercici 2018 i següents la modificació de les ordenances abans enumerades. Segon, publicar al butlletí oficial de la província el text de les ordenances fiscals modificades. Tercer, exposar al públic en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament l'acord provisional durant el termini de 30 dies hàbils comptats des del dia següent al de la publicació de l'anunci d'exposició al butlletí oficial de la província i en un diari de gran difusió.
Quart, durant el període d'exposició pública podran examinar-se i presentar-se les reclamacions que s'estimen oportunes. Transcorregut el període d'exposició, sense haver-se presentat reclamacions, els acords adoptats restaran definitivament aprovats sense necessitat de nou acord plenari. Molt bé, doncs passem al debat d'aquest punt de les ordenances fiscals. Juan. Sí, gràcies, alcaldia. Bon dia a tots. Anem a tractar avui així l'aprovació d'aquesta modificació per l'any 2018. Vale? Entre altres modificacions de les taxes, s'està parlant de la taxa d'aigües potables, que ja se va modificar l'any passat i enguany se torna a modificar, passant el cost en el tramo inferior a 27 cèntims i a 39 cèntims el tramo superior. Vale? També se modifica la taxa d'aprofitament especial de la via pública, modificant les tarifes per a taules, cadires, segons un justificant d'un estudi econòmic que s'ha fet. Vale. Una tasa també de participació en proves selectives per incorporar al grup A2, la reducció de la bonificació de la tasa de FEM, com ja sabem, l'any passat ja se va fer aquesta reducció de la bonificació, amb la qual suposa un major cost als veïns d'Iniciativa. Quizá la novetat més important per enguany és la incorporació d'una tasa per expedició de documents administratius, en el que, segons un informe que s'ha fet des de la policia local, cada informe va tindre un cost de 103 euros, justificant que l'any passat se van fer 500 expedients, sense cost alguno, i per això se fica esta nova tasa. 500 expedients a 103 euros són aproximadament 50.000 euros més de recaudació per part de l'Ajuntament. Després està també la tasa d'entrada de vehicles a través de la vorera o de béns d'ús públic, a propietats particulars i reserva de via pública. Això, segons fica així, només es tracta d'una correcció semàntica que ha fet que molts accessos tinguin que pagar el vado que antes no pagaven. En fi, al final se tracta de una major recaudació per part de l'Ajuntament. N'hi ha també una modificació de preus públics per a l'ús de les instal·lacions esportives, i així ja se mos va comunicar en la reunió del CEM, i una modificació també per a l'utilització de la Casa de la Cultura. En fi, ja segons vam parlar en el dia de la comissió, el meu vot serà l'abstenció, perquè n'hi ha algunes cosetes perquè no queden clares així. Gràcies. Molt bé, gràcies, Juan. Per part del Grup Popular, María José. Sí, gràcies. Nosaltres també mantendrem el vot d'abstenció de la comissió. Eso sí, les pedim que, per favor, sigan les recomanacions de l'informe de la interventora que està adjunto en l'expediente. Molt bé, gràcies, María José. Per part del Grup Compromís, Cristina. Sí, bé, nosaltres avui portem l'aprovació inicial de les ordenances fiscals seguint la línia que ja iniciarem l'any passat i seguint la línia política i econòmica que tenim prevista en aquesta legislatura. D'una banda, bueno, entenem que algú preferís parlar en la ràdio que en aquest plenari, però n'hi ha que ser valent per a fer el que nosaltres hem fet en el FEM, que és reduir una bonificació que simplement era populista i electoral, perquè basada en cap criteri econòmic i només que en un criteri electoral. Evidentment, nosaltres seguim reduint la bonificació de la tassa del FEM, perquè la tassa del FEM deu ser abonada en funció del que ens costa i deu ser distribuïda a tots els ciutadans. I com sempre diem, les persones que tenen dificultats per a pagar qualsevol tipus de taxa tenen l'accés a serveis socials del nostre ajuntament i tenen altre tipus de bonificacions, però el que no es pot fer és bonificar la tassa del FEM per a tots per igual, i evidentment un any més, i complint amb el criteri polític d'aquest equip de govern, reduïm aquesta bonificació. L'aigua torna a pujar en els trams d'aquelles persones que més consumeixen aigua, no en els trams normals que es mantenen, i sobretot crec que cal recordar també que patim una sèrie de mancances en la xarxa del cicle integral de l'aigua, mancances que s'han de resoldre, mancances que hem d'intentar
pagar encàrrec a aquests nous ingressos. Gastem en aquests moments més arreglant i desfent del que ingressem. I això bàsicament no és un i tu més, sinó és un fet objectiu, tangible i mesurable de la desatenció que ha tingut la xarxa de l'aigua potable a la nostra ciutat. Crec que nosaltres també en aquest punt som valents per assumir no solament aquest increment de la taxa de l'aigua, com he dit, afectant només aquelles persones que fan un ús més abusiu o més ús o més consum de l'aigua, el que se considera no normal, i al mateix temps crec que som valents perquè disposem de fer inversions en aquella part de la cota zero, aquella que no es veu i que no és susceptible de fer inauguracions en truites gegants. I per tant crec que això demostra molt i se tarannà del nou equip de govern. Intervencions baix de la cota zero de la nostra ciutat, modificacions en la xarxa de l'aigua que s'han de pagar. D'altra banda, per a compromís és fonamental els avanços que estem fent ja d'IBI, tot i considerar que són insuficients perquè entenem que seguir aplicant un IBI lineal i no un IBI per usos és injust i no respon als criteris de la pròpia distribució d'impostos, en aquest cas de l'IBI. Entenem que fer un ús o tindre un ús lucratiu de determinats immobles pues deu comportar un increment en aquest IBI i per tant pues, nosaltres seguim avançant. Evidentment enguany n'hi ha bonificacions per a l'energia solar, per a aquella part de la ciutadania que aposta per l'energia solar. Tenim bonificacions també per a les societats musicals, que crec que era un deute que tenia aquest ajuntament i aquest equip de govern i sobretot la ciutat de Xàtiva amb ells. I bueno, seguim, com he dit, treballant en aquesta modificació de l'IBI per a evitar que siga lineal. Seguim treballant en l'elaboració i modificació de les ordenances. Enguany ja no solament per adequar-les a la realitat i sobretot per eliminar la discrecionalitat, és el cas per exemple de l'ordenança de l'ocupació de la via pública, i bueno, introduïm unes novetats que també formen part de la nostra manera d'entendre la política, que és bonificar totes aquelles activitats culturals i adreçades a xiquets, en aquest cas bonificant tots aquells circs que no tinguen animals. Crec que és un canvi en la mentalitat, crec que és un canvi en la manera de fer política, i des de Compromís pensem que tant les ordenances fiscals com el pressupost que portarem al proper plenari suposen marcar la línia política d'un equip de govern que ha deixat de banda la discrecionalitat, que ha deixat de banda l'abús en la despesa i que ha optat per el rigor i la serietat en els comptes públics. Molt bé, moltes gràcies, Cristina. Per part del grup Esquerra Unida, Miquel. Moltes gràcies. La qüestió és que aquestes ordenances fiscals avui en aquesta aprovació inicial se reiteren amb la línia, amb la direcció política d'aquest nou govern. Una línia que principalment se basa en dos eixos fonamentals, que és la tarifació social i la fiscalitat verda. En quant a tarifació social, es demostra molt bé en la bonificació de l'IBI per a famílies nombroses, depenent del seu valor catastral. Una bonificació que també va més enllà, amb el 35% en la recollida del FEM en aquelles unitats fiscals on els ingressos familiars siguin inferiors al salari mínim interprofessional. I després, la fiscalitat verda. Pot ser que aquesta línia és la que més i millor s'estiga treballant, com és l'augment de la taxa de l'aigua en el tram més alt, dels 24 metres cúbics, incrementant el preu respecte a l'any passat per a incentivar els consums responsables. Una bonificació també del 50% de l'impost de la contribució durant 5 anys per a aquelles edificacions que assumisquen com a pròpies altres maneres d'entendre l'energia, com són les plaques solars. A més, declarar exempts de la tarifa d'ocupació de via pública als espectacles d'interès per als més menuts, sempre i quan no s'utilitzen animals. I per altra banda, cal destacar una altra bateria de mesures que pot ser que no estiguin vinculades directament a aquests dos grans eixos, com és la tarifació social i la fiscalitat verda, però que també ajuden a millorar la fiscalitat associativa, com és la determinació de quotes que doten de major rigor als processos selectius, un descompte del 95% als locals de les societats musicals, una tarifació d'esguals amoldant-se a les diferents realitats, una racionalització de l'espai públic ocupat per les terrasses, cosa que considerem que també és important i que necessita de molt de coratge el fet de sectoritzar els diferents espais d'ocupació, equiparant també la taxa al que suposa la despesa que genera el manteniment de les mateixes.
una aplicació d'una taxa coherent per a la instal·lació de caixers automàtics. Ja anava sent hora que aquells caixers automàtics que tinguin un accés directe des de la via pública paguen el que cal. Després, l'equiparació de la taxa sobre l'elaboració d'informes policials i el seu cost real. Això és un principi fonamental, que qualsevol taxa se té que correspondre amb el cost que suposa, i en aquest cas des de la policia s'ha fet un informe que veiem coherent. I després, el pagament de la ciutat de l'esport, que passa de ser per usos i no per quota de socis, tractant-se preferentment a diferents sectors de la ciutat, com és el món de l'ensenyament, i les associacions esportives, tant federades com no federades, i aquelles que no són esportives. En tot cas, continuem insistint en la necessitat d'aprofundir en aquestes dues línies d'actuació, la tarifació social i la fiscalitat verda, i sobretot la coherència. I des del grup municipal d'Esquerra Unida sí que voldríem demostrar una certa decepció en quant al tractament de l'IBI. Nosaltres entenem que hem de fer servir aquells principis que planteja la Constitució, la progressivitat, i en aquest cas tenim mecanismes i tenim ferramentes per poder traslladar aquest principi a lo que és uns despagaments més importants d'aquest Ajuntament i de l'administració local, com és l'IBI. Fer-ho per usos és possible, i per tant nosaltres el que demanem és que aquesta qüestió sigui una qüestió que siga preferent per a aquest govern de progrés com a un element fonamental que ens determina, no? El fet de que aquells que més tinguen, o en aquest cas aquells que més valor tinguen, pues facin una aportació més important a lo que és el conjunt de la recaudació municipal. Molt bé, gràcies, Miquel. Per part del grup socialista, Nacho. Bé, respecte a aquestes ordenances fiscals que proposem per l'any 2018, sobretot destacar per la seva repercussió en el capítol d'ingressos la congelació del tipus de gravamen de l'IBI en el 0,57, el que es traduiria en una rebaixa en el rebut del 4% en el 2018, degut a la baixa en el valor catastral de tots els immobles d'un 4%. Això és una rebaixa en la factura fiscal de prou de 400.000 euros. Respecte a l'IBI, també hem proposat una bonificació a les vivendes que tinguin plaques solars, un 50% del rebut de l'IBI en els propers 5 anys, una mesura a la qual podran sol·licitar les vivendes que ja tinguin les plaques instal·lades, que és un tema molt interessant, perquè una casa que ja tinga les plaques, pues no és necessari que faci la instal·lació de nou per a poder aplicar aquesta bonificació. Després, una bonificació als immobles de les societats musicals, dels immobles dedicats a educació musical del 95%. Respecte al preu públic de l'aigua potable, mantenim el preu de la tarifa familiar o de l'ús de consum humà, el 0,27 cèntims per metro cúbic. Fem un increment en el preu de la tarifa d'ús comercial a 0,39, i la resta de conceptes continuen igual. S'aprova una tassa de concurrència de proves selectives i s'introduís el corresponent al grup B, una petició de l'àrea de recursos humans. Se modifica la tassa d'iguals i se posa el cobrament per metre lineal i fracció per a no cobrar el redondeig a l'alça en el tema dels iguals. La tassa d'aprofitament especial de via pública s'incrementa un 10%, la tassa de la recollida de FEM, se reduís la bonificació genèrica de tots els rebuts del 40-35% en compliment o record d'un pla d'ajust vigent en aquest Ajuntament i de la legalitat a l'hora d'aplicar les tasses. Se posa una nova taxa d'expedició de documents administratius de la policia local de 103 euros per informe, que se repercutirà majoritàriament en les empreses de seguros que fan este tipus de sol·liciten aquest tipus d'informes. Es modifica el preu públic de l'utilització de la Casa de la Cultura per l'utilització de diversos dies. Es modifiquen també els preus públics per utilització d'instal·lacions esportives municipals. Efectivament, se passa el cobrament per utilització de pistes, motivat per la millora del control, la millora en la gestió d'accés a les instal·lacions i en el control en la utilització de les instal·lacions per part dels usuaris. En definitiva, la majoria són modificacions de tipus operatiu, excepte en el cas dels informes de la policia local, es tracta de millores de tipus tècnic i a voltes a petició dels propis col·lectius, com és el cas de les bandes de música o dels propis tècnics municipals, en el cas de la Casa de la Cultura o la tassa de concurrència de proves selectives. Reitere, la rebaixa en la factura fiscal es notarà principalment en l'IBI, que encadena dos baixades del tipus impositiu i una baixada de la base imponible, amb una baixada acumulada total del 14,95% des del 2014. Com a exemple, una vivenda amb un valor catastral de 100.000 euros pagava en el 2014 630 euros i aquesta misma vivenda tributarà per IBI en el 2018 535 euros.
Finalment, no oblidar la pròxima aprovació d'un nou càlcul en les bases imponibles de l'impost sobre l'increment dels valors de terrenys de naturalesa urbana, la plusvalua. Suposarà també, de segur, una rebaixa en la factura fiscal en aquells immobles que en realitat no s'hagin revaloritzat. En resum, una rebaixa fiscal bàsicament a càrrec de les noves altes d'IBI i de la millora en la gestió i dels majors ingressos. Molt bé, gràcies, Nacho. Alguna intervenció més en aquest punt? Passem a votació del mateix. Vots a favor de la proposta? 15. Vots en contra? Cap. Abstencions? 6. Queda aprovada per majoria de 15 vots a favor. Molt bé, passem a l'últim dels punts de l'àrea de serveis econòmics i financers, concretament el punt número 4 és la declaració de despesa plurianual per a l'habilitació del local per a espai social jove en el barri noroest. Llegim el dictamen de la comissió primer. Sí, proposta dictaminada per la comissió informativa en la sessió celebrada el 22 de setembre de 2017 i que resumidament diu: atès que està tramitant l'expedient de contractació per import de 334.154 euros per al finançament de l'obra d'habilitació d'un espai jove al barri nord-est i que existeix crèdit al pressupost de 2017 per import de 125.000 euros i, per tant, cal prendre acord de compromís d'aportació en l'exercici de 2018 per un import de 209.154 euros, atesa la legislació aplicable, la comissió proposa al ple l'adopció del següent acord. Aprovar el gasto de caràcter plurianual habilitació local per a espais social jove al barri nord-est amb les anualitats i imports següents. Anualitat 2017, 125.000 euros, que suposa un 47,4%. Anualitat 2018, 209.154 euros, que suposa un percentatge de 62,6%. Total, 334.154. Segon, incorporar les plurianualitats aprovades a les bases d'execució del pressupost i donar compte de l'acord al director de l'àrea de foment i a l'oficina pressupostària als efectes. Iniciem el debat d'aquest punt respecte a la declaració de despesa plurianual. Juan, Ciudadanos. Sí. A veure, avui anem a tractar este gasto plurianual, autoritzant este gasto per la contractació d'esta obra. Sempre quan s'aprova així, que s'aprovarà, el nostre vot el van atindre-lo a favor, perquè com sense cap dubte nosaltres anem a apoyar esta iniciativa, perquè considerem que és algo bo per a la nostra societat, sobretot per als joves i associacions que van a poder utilitzar este nou espai. Vull recordar que en el dia el 28 de maio del 2016 ja se va portar este assunt a un pleno i ho vam aprovar així. Des d'entonces ha passat aproximadament any i mig, ¿vale? des d'entonces. Resulta de que després va haver una temporada que res se sabia d'aquest expedient i si ara va fer o no. A conseqüència dels pressupostos participatius, farà ara cosa 3-4 mesos quan se van fer, se va aprovar en les propostes de la ciutadania del barri nord-est, se va aprovar fer esta inversió per una quantitat de 125.000 euros en els pressupostos del 2017. Jo, la meva pregunta és, si esta proposta no haguera anat avant, no sé este tema si realment estaria ara en marxa o no. Ara resulta que avui tinguem que aprovar esta despesa plurianual en 209.000 euros més, el que dona un total de 334.154 euros de cost per acabar la primera fase perquè es pugui obrir. Segons el que comentava, perquè a partir d'aquest estiu que ve, a veure si pot estar ja utilitzant-se. La veritat, no comprèn per què s'ha tardat tant en preparar aquest expedient i que s'inici abans, perquè en condicions normals, qualsevol empresa particular que alquili un local, immediatament el que fa és clavar allà un tècnic que faci l'informe el sendemà per a millorar el local i poder-lo obrir quan tantes. Ha passat any i mig, en el qual, sabent que estiguem pagant un alquiler de 800 euros al mes, més l'IVA corresponent, que és un gasto anual d'11.607 euros
a l'any. En any i mig suposen pràcticament 18.000 euros de gasto sense haver utilitzat el local. Gasto que a ningú li ha tocat la butxaca, sinó que ho paga el poble. En una empresa normal segurament aquest responsable ja l'hagin tirat al carrer. M'explicaran per què ha tardat tant en fer-se aquest expedient, perquè és algo que a millor ja tenia que estar en marxa fa molt temps, perquè la joventut està demanant-ho. Gràcies. Gràcies, Juan, per part del Grup Popular. Sí, gràcies, alcalde. Bueno, nosotros respetamos la decisión que de la ciudadanía que tuvo en aquellos presupuestos participativos y también votamos a favor con esta inversión de 125.000 euros para que se pudiera habilitar un local como espacio joven y social. Nos parece correcto, nos parece muy bien la puesta en marcha de este espacio, nos parece muy bien que los jóvenes de nuestra ciudad tengan un espacio más donde poder reunirse. Lo que no compartimos es que una inversión que era inicial de 125.000 euros se convierta ahora, y por eso en la aprobación de esta plurianualidad, en 334.154 euros en un inmueble que no es propiedad del ayuntamiento y en el que estamos pagando un alquiler. Molt bé, gràcies, Mare José. Grup Compromís, en part. Bon dia a totes i tots. Aquest espai social juvenil està situat en l'antiga llar dels jubilats, constitueix una reivindicació que des de fa molts anys s'ha prolongat en el temps per part del veïnat del barri noroest. I de fet va ser la tercera proposta més votada en els primers pressupostos participatius que va fer l'Ajuntament de Xàtiva. Per tant, nosaltres, com des de l'inici de l'expedient i tot el procediment, votarem a favor, però demanant sempre a les àrees implicades que no deixen tampoc de banda altres projectes que van resultar escollits en la votació, com el Centre Cultural i Esportiu Sant Pere. Gràcies. Gràcies, Empar. Grup Esquerra Unida, Miquel. Bé, nosaltres declinarem intervenció. Molt bé. Grup Socialista, Nacho. Sí, bueno, portem a aprovació precisament la declaració de despesa plurianual de la inversió corresponent a la reforma del local social jove del barri noroest. Este projecte se va sometre a votació en les inversions participatives, però en el pla director d'inversió estava quantificat la inversió en 280.000 euros. Després ha entrat un tècnic, ha fet una valoració de la inversió total, s'ha adjudicat un projecte que s'eleva tot acabat en l'aire condicionat i totes les reformes corresponents a 334.000 euros i, per tant, per a poder iniciar les obres, pues, se fa aquesta declaració anual de plurianualitat. Al final, la inversió per a la remodelació integral de tot aquest local pues, probablement passi de 6.000 euros. Se planteja una compra del local. El local, en el seu dia, l'anterior alcalde va intentar fer una compra preparada de la Diputació de València i està valorat en 2,2 milions d'euros. El lloguer és irrelevant gràcies a les gestions que va fer la regidora de Benestar Social en la Fundació Bancaixa. Volem que la Fundació Bancaixa també s'impliqui en el pago de la reforma, però vull dir, jo trobo que de totes les inversions que ha fet aquest Ajuntament, probablement això és la que ha anat més ràpid i està fent-se en més diligència. Nosaltres estem molt satisfets de que l'anunci de les obres ja estiga, la licitació de les obres estiga ja feta, s'adjudicarà a final d'any, esperem que les obres comencen en gener o en febrer i, si és possible, pues, a final d'estiu de l'any 2018, pues, si se local ja se puga posar a disposició de tots els veïns del barri. Molt bé, alguna intervenció més en aquest punt? Passem a votació del mateix, entonces. Vots a favor de la proposta? Perdó. 16. Exacte. Vots en contra? Cap. Abstencions? 5. Queda aprovada per majoria. Molt bé, passem al punt número 5, l'àrea de serveis socials i culturals, expedient 4.115, adhesió de l'Ajuntament de Xàtiva al quart pla de salut de la Comunitat Valenciana. Llegim el dictamen de la comissió. Sí, proposta dictaminada per la comissió informativa en la sessió celebrada el 20 de setembre i que en resum diu el següent. Vista la proposta de la Regidoria de Sanitat d'adhesió a les estratègies de promoció de la salut previstes al quart pla de salut 2016-2020 de la Comunitat Valenciana, atès que el quart pla de salut persegueix millorar el nivell de salut i reduir
Les desigualtats en salut en la nostra societat, amb actuacions concretes i comptant amb la participació ciutadana, la comissió proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, formalitzar per mitjà d'aquest document l'adhesió del municipi de Xàtiva al quart pla de salut 2016-2020 de la Comunitat Valenciana. Segon, designar com a persona coordinadora d'aquesta adhesió a Eva Sainz Bolinches. Tercer, traslladar a la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública el nostre compromís d'adhesió al quart pla de salut als efectes de comptar amb el suport i assessorament. Quart, traslladar a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies aquest compromís d'adhesió al quart pla de salut. Molt bé, iniciem el debat d'este punt de la adhesió al quart pla de salut de la Comunitat Valenciana. Grup Ciudadanos, no? Grup Popular. Gracias. Bueno, recordar que el plan de salud ofrece acciones concretas que nos llevan a no caer en la ambigüedad de muchísimos planes y a trabajar sobre líneas estratégicas estructuradas desde dentro. Este cuarto plan nosotros creemos que le da continuidad al buen trabajo hecho en años anteriores y por ello, y como dijimos en la comisión, nuestro voto será a favor. Molt bé. Grup Compromís, Cristina. Sí, gràcies. Bueno, m'agradaria explicar per què este Ajuntament, la Regidoria de Sanitat, se dirige a este Pla de Salut. D'una banda, el Pla de Salut al que s'adherim constituïs el punt de referència i el full de ruta que ha marcat el desenvolupament de les polítiques de salut implica el compromís explícit que adquirix el govern valencià per impulsar i contribuir el desenvolupament de polítiques públiques saludables. El govern del Botànic ha prioritzat el benestar de les persones per sobre de tot, però també és cert que la salut ha de ser assumida com un objectiu compartit per tots els nivells de govern i considerada com un indicador comú del desenvolupament. De fet, la promoció de la salut no és responsabilitat exclusiva del sector sanitari i així és on entrem en joc nosaltres, els ajuntaments. A la Regidoria de Sanitat, sense competències en matèria assistencial, ens hem posat a treballar en sintonia amb la Conselleria i el Ministeri per desenvolupar estratègies de promoció de la salut i hàbits saludables. Hem obert una unitat de prevenció de conductes addictives. Hem ofertat cursos i tallers sobre nutrició per a adults i menors. Hem ampliat la ruta sana i l'hem habilitada per a malalts cardíacs i pulmonars. Hem establert vincles de col·laboració amb entitats com ara Manos i Vida, l'Institut Valencià del Cor o Pit i Prou. A més, hem escoltat les associacions de malalts i malaltes en les seues reivindicacions i necessitats. Ara ens sumem a este pla, al quart pla de salut, per seguir construint des de la municipalitat un entorn on fomentar una millor qualitat de vida per als nostres veïns i veïns. L'entrada, l'adhesió al quart pla de salut ens suposarà la possibilitat de realitzar tallers d'educació sexual en grups i adreçats a grups en risc d'exclusió social amb col·laboració amb la Regidoria de Benestar Social. Per tant, creguem que estem en la bona línia, hem de seguir treballant en la prevenció, en la millora de la qualitat de vida dels nostres veïns i veïnes i amb la col·laboració i seguint els criteris que està marcant la nostra conselleria. Molt bé, gràcies, Cristina. Per part del grup Esquerra Unida, Miquel. Moltes gràcies. La qüestió és que estem així davant d'una adhesió que s'articula a un mapa estratègic, no? I sobretot de participació ciutadana, element que considerem molt important, sobretot en allò que se centra, no? Estem davant d'un pla que se centra en accions formatives i de capacitació, evidentment que també d'anàlisi i de diagnòstic, i finalment de desenrotllament de projectes, que estem segurs que des de Xàtiva haurem d'impulsar projectes que estiguin vinculats a aquest pla de salut per a la Comunitat Valenciana que té com a horitzont el 2020. Però clar, per a poder desenvolupar aquests projectes necessitem aquesta adhesió perquè n'hi ha tot un seguit de subvencions i ajudes que ho requereixen com a condició sine qua non. Per tant, nosaltres evidentment que votarem a favor de que l'Ajuntament d'Iniciativa s'adherisca a aquest pla de salut. Molt bé, gràcies, Miquel. Grup Socialista, Nacho. Sí, el nostre vot també serà favorable en vista del document, el pla de salut. Jo ahir per la nit vaig començar a obrir el document, són 300 pàgines, suposo que la Regidoria de Sanitat se llegirà. Nosaltres el reconeixement és absolut, és un pla de salut 2016-2020 i ojalà arribi el 2020 i ens en puguem fer la majoria d'opcions que se definixen en aquest pla. Molt bé, alguna intervenció més en aquest punt? Passem a votació, entonces, de l'adhesió al pla de salut. Vots a favor de la proposta? Unanimitat? Queda ja aprovat per unanimitat. Vale, seguim en l'àrea de foment, concretament el punt número 6, expedient 3.789,
rectificació d'error material en l'alineació del Pla General d'Ordenació Urbana de Xàtiva en les illes que recauen a la ronda de la Séquia de la Vila, polígon industrial B. Donem lectura al dictamen. Proposta dictaminada per la Comissió Informativa en la sessió celebrada el 21 de setembre i que resumidament diu: en desenvolupament de l'anterior Pla General d'Ordenació Urbana de Xàtiva, aprovat per la Comissió Territorial d'Urbanisme el dia 18 de desembre de 2084, es va aprovar la delimitació del polígon industrial B del sòl urbà industrial, iniciant-se el 6 de maig de 1987 l'expedient de reparcel·lació, que va ser aprovat definitivament l'1 de juny de 1989. En data 27 de setembre de 1989 es va formalitzar escritura pública de reparcel·lació. Amb posterioritat es va procedir a la redacció del vigent Pla General d'Ordenació Urbana de Xàtiva, aprovat definitivament per la Comissió Territorial d'Urbanisme per resolució de data 29 de març de 2000. En el vigent Pla d'Ordenació Urbana i en relació al polígon B s'ha comprovat la existència de discrepàncies entre la realitat del polígon ajustat a la reparcel·lació aprovada en el seu dia i la grafiada del sòl. Per la secció d'urbanisme s'ha comprovat que la línia d'edificació en part del polígon B es troba erròniament grafiada, tractant-se d'un error material que s'ha de rectificar en els plànols. Vist l'informe jurídic emès per la secretaria i vist l'informe proposta del Departament d'Urbanisme, la comissió proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar la rectificació de l'error material detallat en la part expositiva del present acord existent en els planos C4, C8 i C9 del vigent Pla General, en el sentit d'ajustar l'alineació de les illes que donen a la Ronda Nord i al traçat ferroviari de l'AVE a la realitat de les parcel·les, atès que actualment es grafien envaint domini públic. Segon, donar compte del present acord a la Comissió Territorial d'Urbanisme. Tercer, publicar el present acord al Butlletí Oficial de la Província de València. Molt bé, passem al debat d'este punt. Grup de Ciutadans. Juan? Sí, gràcies. A veure, si hi ha que rectificar l'error material, doncs s'ha de rectificar i no n'hi ha més que parlar. En aquest cas, si n'hi ha aquest error, que se modifique i ja està. Així ens vam presentar aquest plano per fer unes modificacions d'accessos a aquest polígono, que ja és un polígono més comercial en vez d'industrial, i ens pareix que la idea pot ser bona, és molt bona idea, perquè hi ha molta gent que baixa allà i a aquest polígono i el perill que suporta el cruzar la carretera és important. El que passa que les idees que comporten així no són en la seva totalitat, no donen la solució a tot. Volen solucionar i actuar en el tramo dret de la carretera i de la rotonda. I tal com li vaig dir, la situació del pas de zebra que està previst ficar-lo ahir, considerem que és perillós per la proximitat a l'eixida de la rotonda. Com vostè vol sabrà que conduís també, quan deixem de les rotondes normalment anem massa a pressa i està massa propet, això se tindria que veure i modificar-ho en tot cas. I dic que no se contempla tot perquè tots els que venen per la part dels col·legis i l'institut per aquest tramo d'ahir, que és la part esquerra, no se contempla ningú tipus d'execució així, i també hi ha molta gent que cruza aquest tramo. És un tramo molt perillós, n'hi hauria que veure-ho bé i solucionar també aquesta part de la zona. Per tant, aquesta rectificació estic a favor, en els meus reparos, i a veure si pot ser per modificar alguna cosa. Vale? Gràcies. Molt bé, Juan. Per part del Grup Popular, Grup Compromís. Sí, seré molt breu i per aclarir aquest punt al company Juan Giner. En la comissió de foments vam estar comentant l'assumpte, hem sigut conscients de que n'hi havia un error en el planejament a l'hora d'estar fent altres feines posteriors que s'estan fent des del departament del company Miquel Llorente en matèria de mobilitat. Evidentment el que portem a aprovar és el canvi, aquest error material en les alineacions de línia
del polígon B. Problemes en les línies en tenim en el Pla General d'Ordenació Urbana de l'any 2000 moltíssimes. Algunes ens han costat molts diners, com per exemple les de la Ciutat de l'Esport. Els errors en les línies de la Ciutat de l'Esport ens han costat en alguns casos més de 100.000 euros. Però en aquest cas és un simple error material que podrem subsanar sense bàsicament que ens conste diners. Com ja li vam explicar en la Comissió de Foment, la documentació que ve acompanyada allí respecte dels passos de peatons i de més són propostes que estan damunt de la taula per a convertir aquesta via, poder donar-li el caràcter de via urbana, no?, i més accessible, com vostè ha dit, per a ciutadans que utilitzen el polígon B, van caminant fins al centre comercial, i fer-ho amb major seguretat. És un esborrany, diguem, és una mostra d'un estudi que s'està fent des del Departament de Mobilitat, com ja li vam explicar, i entenem que, bueno, no és una proposta definitiva i encara s'ha d'estudiar. En tot cas, bueno, entenc que el meu company li podrà donar més informació, com ja li vam dir a la Comissió de Foment, que podia consultar-ho en qualsevol moment, i que no era això el que estàvem aprovant, era el canvi d'alineació, però que descobrirem al fer aquest estudi que n'hi havia un error en les alineacions del polígon B. Evidentment el nostre vot serà a favor. Molt bé, gràcies, Cristina. Miquel, d'Esquerra Unida. Val, gràcies. La qüestió és que arran d'una de les obres que està dins del pla director, com és el pas de vianants d'aquesta rotonda, hem detectat un error de caràcter, pues, podríem dir, subsanable. En la redacció del projecte s'ha, pues, detectat aquest error i, per tant, estem en aquesta línia, no?, en tractar d'evitar que allò que se va consolidar en l'any 2000 continuen aquests dies. Conforme s'ha dit en el mateix dictamen, sabem que en l'any 1985 se fa un pla general d'ordenació urbana, en 1987 es fa la reparcel·lació d'aquest polígon, que és el polígon B, després en 1989 se fa l'escriptura del mateix, però en canvi en tot aquest procés fins al 2000 no se fa aquest canvi d'alienació. I aquesta línia continua en el lloc indegut, possiblement perquè se va fer un copia i pega del pla general de 1985 respecte al del 2000. Bé, la qüestió és fer les coses ben fetes i per això aquesta modificació d'error. Una altra qüestió, el que estava comentant el regidor de Ciutadans, Juan. A veure, nosaltres entenem que les coses se tenen que fer amb el màxim seny possible i sobretot amb el màxim acompanyament tècnic. El plànol que hi ha en l'expedient d'aquesta subsanació d'error no és un plànol que s'hagi generat per l'oficina tècnica d'aquest Ajuntament, ni tampoc per indicacions estrictament polítiques d'aquest Ajuntament, sinó que són les recomanacions, entre cometes, obligació que se mos envia des de la Conselleria. De fet, això està tractat amb el subdirector general, amb Josep Gin, després també amb el responsable de Seguretat Vial, amb Esparza, i ells sempre ens indiquen que el pas de vianants ha d'estar ahí. Però bé, som conscients de que estem parlant d'una rodona molt agressiva, té una circulació molt agressiva, però també estem parlant d'un espai que ha canviat el seu caràcter. Aquell espai, en un principi, quan se va planificar, s'estava parlant d'un polígon industrial, però si s'ha activat, pues, en aquest cas no és un polígon industrial, sinó que estem parlant d'un polígon comercial. I això implica, pues, trànsit de vianants. I això implica que ens fiquem també en la pell dels vianants. Els vianants sempre opten per el camí més recte, és allò que s'anomena la línia de deseo. I el que fem és tractar d'amoldar aquesta realitat a el que nosaltres volem resoldre amb aquesta rodona. Per això s'està estudiant per part de l'equip del PEMUS, del Pla de Mobilitat Urbana Sostenible, també s'ha traslladat a la Conselleria el fet de tractar de donar cobertura a tota la rodona, tant a aquesta banda com a la banda que va des del tanatori fins a la gasolinera i també a la que va des del tanatori fins a McDonald's, a través de passos de vianants elevats, tal i conforme indica la normativa, amb la inclinació que diuen els manuals i tot allò. Aquesta seria la solució, podríem dir, més integral, i seria la solució que li donaria, podríem dir, la volta a aquesta rodona que ja sabem, pues, quin és el trànsit que se genera ahí. A més, també hem de recordar que tot aquell aforo que està patint aquesta rodona pronte se veurà reduït. En el moment en què s'active la rodona del cementeri i quan fiquem en marxa també la rodona del Paquito Coloma, veurem que aquests quasi 30.000 vehicles que estan passant tots els dies per ahir, pues, se reduiran. I aleshores, pues, farem d'allò un lloc més transitable per a les persones, que és l'objectiu que té aquest govern. Si hi haguera algun dubte o qualsevol cosa, estem a la disposició.
Molt bé, gràcies, Miquel. Per part del grup socialista, Nacho. Sí, el portem a votació la rectificació d'un error material de l'alineació d'unes parcel·les que pareix ser que estan mal grafiades i actualment envaeixen domini públic, per tant el nostre vot serà favorable. Molt bé, alguna intervenció més en aquest punt? Juan? Sí, per supost jo el comentari que he fet ha sigut ficar unes propostes més. Saben això que diu que veuen més 4 ulls que 2, jo no sé exactament com està l'expedient, però jo he fet aquestes propostes perquè se'n tinguin en consideració, no dic que siguin les més idones o no, ¿vale? Simplement és que a vosaltres ens han arribat les queixes de que això se fa en una part i en l'altra no. Vos hemos estat explicant de que s'està portant el projecte, inclús fer de tot el pas elevat, que seria lo ideal en tota la zona, i entonces nosaltres el pressupost estem a favor de que se facin totes aquestes actuacions per seguretat de tots els que utilitzem aquests passos per anar als centres comercials. Gràcies. Gràcies, Juan. Bueno, simplement aclarir el que ja s'ha dit, que en aquest punt no estem votant aquest projecte, que això és una proposta que com a conseqüència de començar a treballar en aquest projecte, pues s'ha vist que hi ha una necessitat de rectificar aquest error. És cert també el que s'ha dit, és a dir, és una proposta, és un plantejament que està avisat en aquest cas per la Generalitat, però que també, bueno, pues estiguem treballant. Per tant, les qüestions que se plantegen, i com molt bé també ha comentat Miquel, la última de les propostes que hi ha damunt de la taula és que hi haguem passos per les quatre entrades principals o les quatre entrades grans, de manera que al final aquest espai intentem convertir-lo, que s'assembli el més possible a una via urbana que no a una via interurbana, entre altres coses perquè la ciutat va creixent i al final aquest és un espai que queda pràcticament integrat i bueno, jo crec que al final el que cap a on hem de tendir és que aquest espai, aquesta carretera se cedisca a l'Ajuntament i que siga una via urbana i que per tant tinga les condicions que tenen qualsevol via urbana, com és en aquest cas pues, qualsevol dels nostres carrers o el passeig del ferrocarril i demés, perquè, bueno, pues, perquè al final el trànsit de persones per aquesta zona com a conseqüència d'aquests comerços i d'aquest polígon més comercial pues, és habitual, amb la qual és també necessari, si és una via urbana, que hi hagi una reducció en la velocitat perquè no n'hi hagi ningun tipus de perill. Per tant, jo crec que això és els objectius que tenen que tendir, i quan estiga més clar la proposta, pues, es ficarà damunt de la taula perquè se puga debatre i perquè se puga revisar. Perdón. I totes aquestes propostes que se facin, jo per suposat les apoyaré, perquè en definitiva és una demanda de fa molt de temps, no és d'ara. N'hi ha que donar seguretat als que passen per allí, i és al final, com dius, una via urbana més, clar, que n'hi ha que acoplar. Vale? N'hi ha que canviar el concepte de que no és una carretera, sinó que ja és una via urbana perquè està integrada i perquè hi ha espais on la gent va a peu i no és una carretera com a tal. Bé, passem a votació d'aquest punt. Vaig a favor de la proposta. Unanimitat, quedaria aprovada per unanimitat. Molt bé, passem al punt número... Senyor alcalde, sí. Ja li van dir, jo és que per un assumpte personal me tinc que anar, abandoné ara la sessió, ¿vale? M'hauria agradat quedar-me fins al final, en fi, me tinc que anar precís. Volia fer una intervenció en l'últim punt i un parell de preguntes. Ahir ja li vaig enviar un parell de preguntes per WhatsApp, si vol contestar-les. Sí, no te preocupes. Moltes gràcies. Gràcies, Juan. Molt bé, continuem en la sessió, en el punt número 7, concretament es refereix també a l'àrea de foment a la modificació puntual del conveni d'adhesió al sistema integral de gestió de coembalatges d'Espanya, Ecoembes. Donem lectura al dictamen. Proposta dictaminada per la comissió informativa en la seva sessió celebrada el 21 de setembre i que resumidament diu el següent. Vist l'informe redactat pel biòleg municipal, mitjançant el qual s'informa de la necessitat d'adhesió al sistema integrat de gestió d'ecoembalatges d'Espanya, condicions econòmiques quant al percentatge d'aplicació sobre el material arreplegat per a l'any 2016. Segon, acceptar prorrogar les condicions previstes en la clàusula tercera recollida porta a porta d'envasos de cartó generats als comerços urbans de l'annex 2, condicions econòmiques quant al material arreplegat per a l'any 2016. Molt bé, iniciem el debat en aquest punt. Grup Popular, Maria José. Grup Compromís, Pilar. Sí,
Bon dia. Volia comentar que el que suposa el que aprovem avui així, igual que vam aprovar l'any passat, és l'adhesió a unes clàusules més avantatjoses que se formulen i modifiquen la comissió de seguiment del conveni i per les quals des de la regidoria de Medi Ambient s'està treballant en fomentar tot el tema del reciclatge de cartó i d'envasos i per tant es nota que cada any la replega és major, se venen a ingressar al voltant dels 70-75.000 euros per a aquests conceptes i que no poden deixar d'incorporar incorporar-nos a aquestes clàusules més avantatjoses que comportaran els mateixos o més ingressos i que comporten també la conclusió de tota la feina que s'està fent per este ajuntament en aquests temes. El nostre vot serà a favor. Moltes gràcies, Pilar. Grup Esquerra Unida, Miquel. Bé, la qüestió de nosaltres, davant d'aquesta proposta de modificació puntual del conveni, com que té com a objectiu mantenir les condicions econòmiques de l'any passat, i toco pues, les dues clàusules previstes, tant la 2 com la 3, sobretot en el que és el tema de recollida de cartró. Nosaltres votarem a favor sense cap problema. Molt bé, gràcies, Miquel. Grup socialista, Nacho. Sí, efectivament, és una modificació puntual i per tant nosaltres, el nostre vot serà favorable. Molt bé, alguna intervenció més en aquest punt? Passem a votació del mateix. Va, vots a favor de la proposta. Unanimitat, quedaria aprovada per unanimitat. El punt número 8 són les resolucions d'alcaldia. Han estat a l'abast de tots els regidors i regidores en la secretaria i en el gestiona. Si hi ha alguna qüestió al respecte d'algun d'aquestes resolucions o decrets. I si no hi ha ninguna pregunta ni ningun comentari, passem al següent punt, al número 9, que és la dació de comptes de matèries delegades en la Junta de Govern Local, que no hi ha ninguna qüestió en aquest punt tampoc, i per tant passem al número 10, que són assumptes no dictaminats o mocions. En aquest cas hi ha una moció presentada pels portaveus de grups municipals Compromís i Esquerra Unida i Xàtiva pel dret a decidir dels pobles. Abans del tractament de la mateixa, tindrem que votar la inclusió en l'ordre del dia. Passem. Vots a favor de la ratificació de l'ordre del dia de la moció. Unanimitat dels membres presents, que són d'Enem. Falta Miquel. Molt bé, anem a donar lectura als acords que planteja esta moció per part del secretari. Val, moció datada el 27 de setembre, subscrita pel Miquel Lorente López i Cristina Maria Súñer Tormo, en representació de, o com a portaveus dels seus respectius grups polítics, que després d'una ampla exposició de motius proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, instar al govern de l'Estat i als grups parlamentaris del Congrés dels Diputats a l'inici d'un procés constituent que ens encamini a una reforma constitucional, sotmesa posteriorment a referèndum, i que tinga com a punt de partida, entre altres, la redefinició de l'estructura territorial de l'Estat en clau plurinacional. Reforma constitucional que no hauria d'obviar la proposta de referèndum sobre la demanda del dret a l'autodeterminació dels pobles, sent aquest un dret contemplat en els pactes internacionals dels drets humans. Segon, instar al govern espanyol a tendir ponts de diàleg i enteniment que garantisquen una consolució pactada sobre el dret a decidir de la ciutadania de Catalunya i de la resta dels pobles. Tercer, instar al govern espanyol a abandonar la deriva involucionista de la nostra democràcia que vulnera els drets fonamentals més bàsics com són la llibertat d'expressió, de reunió, el dret de participació política i deteriora la qualitat de la nostra democràcia. Quart, manifestar el ple suport de l'Ajuntament de Xàtiva a totes aquelles iniciatives pacífiques de la societat civil i institucions que fomenten la informació, el treball i la concreció en garanties plenament democràtiques de l'exercici al dret a l'autodeterminació de qualsevol poble. Quint, tramet els presents acords al Govern de l'Estat i de la Generalitat de Catalunya, als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya i al Congrés dels Diputats. Molt bé, passem al debat d'esta moció. Comencem pel grup popular. Gràcies, María José. La Constitució espanyola, según expone textualmente en su artículo segundo, se fundamenta en la indisoluble unidad de la nación española, patria común indivisible de todos los españoles, y reconoce y garantiza el derecho a la autonomía de las nacionalidades y regiones que la integran y la solidaridad entre todas ellas.
Esa unidad y ese reconocimiento de nuestra propia diversidad han sido, sin duda, las piedras angulares del éxito de la Carta Magna, que desde 1978 ha garantizado nuestro periodo de mejor convivencia y ha generado también la mayor etapa de desarrollo y prosperidad de nuestra historia, sustentando todo ello en pilares básicos como la soberanía nacional, la igualdad de los españoles, la solidaridad entre personas y pueblos, la convivencia democrática y el cumplimiento de la ley. Son también valores esenciales que desde posiciones excluyentes y separatistas se pretende alterar con el incumplimiento flagrante de la ley, provocando la ruptura de nuestro modelo constitucional, negando la incuestionable realidad de España como nación de ciudadanos libres e iguales y avasallando sin ningún rubor las más elementales normas democráticas. Frente a ello, el Gobierno de la Nación ha venido reiterando su compromiso y su convicción en defensa de los valores democráticos emanados de la legalidad vigente, respondiendo con firmeza y proporcionalidad al desafío secesionista contra el orden constitucional que nos hemos dado entre todos, que ampara y garantiza los derechos y libertades de todos los españoles. El Estado de Derecho y el marco de convivencia que tenemos han permitido el progreso de nuestro país y corresponde preservarlo ahora más que nunca, por encima de las distancias ideológicas, pensando en el interés general de todos los españoles. Esta es además una responsabilidad que nos incumbe también a las entidades locales y que nos debe mover a mostrar nuestra solidaridad y apoyo a los representantes de los ayuntamientos catalanes que están soportando una presión intolerable por negarse a participar en un referéndum secesionista declarado ilegal por el Tribunal Constitucional. Del mismo modo, trasladamos nuestro apoyo a los servidores públicos que están soportando una presión inadmisible en un Estado de Derecho. Todos estos motivos nos impulsan a defender conjunta y solidariamente una serie de compromisos. Afirmamos que vivimos en una nación de ciudadanos libres e iguales, cuya soberanía nacional e integridad territorial prevalece frente a cualquier intento de referéndum ilegal de secesión. Creemos que España es un país de derechos y libertades y que se puede plantear y discrepar de cualquier tema siempre por cauces democráticos. Si algunos dirigentes de Cataluña, en este caso, quieren la independencia, pueden intentándolo reformando la Constitución, pero en ningún caso saltándose la ley o vulnerando los derechos de los demás. Por eso apoyamos y respaldamos rotundamente a los alcaldes y regidores catalanes que están soportando la presión de fuerzas y representantes políticos y sociales en su intento de llevar a cabo un referéndum claramente ilegal e inconstitucional. Queremos mostrar también nuestro apoyo a funcionarios y empleados públicos, jueces, fiscales, fuerzas y cuerpos de seguridad que están actuando en defensa de la legalidad. Respaldamos al Gobierno de la Nación en el ejercicio de sus funciones como garantía del mantenimiento del Estado de Derecho y del cumplimiento y respeto a la legalidad vigente. Estamos convencidos que el actual Estado de las Autonomías, con su principio de solidaridad entre todas las nacionalidades y regiones que lo integran, es el mejor y el más valioso modelo político y territorial que se puede plantear, pues permite un altísimo grado de autogobierno único en Europa. Y por último, solicitamos de los responsables de la Generalitat, especialmente de su presidente Carles Puigdemont y de los diputados independentistas del Parlament de Cataluña, que vuelvan al Estado de Derecho, al cumplimiento de la ley, única forma de convivencia en un Estado democrático. Molt bé, moltes gràcies, Maria José. Grup Compromís, Cristina. Xufa el micro. Em permetreu que m'estenga perquè ha arribat un moment en el que ja ni es pot ni es deu callar. Crec que la creixent desafecció de part de la població catalana respecte d'elements estructurals del model de repartiment territorial del poder a Espanya ha donat lloc des de ja fa més d'una dècada a successius intents de pacte i acord dintre de com ara es diu l'ordre constitucional. Estos intents han estat liderats per les forces polítiques catalanes majoritàries en cada moment, el PSC i els seus aliats primer, CiU després i ara l'aliança al voltant de Junts pel Sí. Tots ells, un darrere l'altre, han acabat fracassant. En el seu penúltim estadi, estos intents van culminar en la pretensió de consultar a la pròpia ciutadania de Catalunya sobre el seu desig de seguir sent part o no d'Espanya, en la manera de les consultes realitzades no fa tant de temps en països com el Quebec o Escòcia. La cosa va acabar realitzant-se al marge de les institucions i en estos moments hi ha diversos dirigents catalans condemnats penalment per haver ajudat o col·laborat amb la realització del mateix.
Segons s'ha construït el relat, totes i cadascuna de les pretensions que han anat plantejant successivament les institucions catalanes estaven senzillament més enllà del debat i de la discussió ordinària política. És a dir, res més lluny de la realitat del que acaba de dir la nostra companya. L'Estat espanyol no permet ni el diàleg, ni la discussió, ni discrepar de la majoritària concepció sobre la Constitució. No era possible, per no haver espai, per això en la Constitució ni tan sols per entrar a discutir. Mai ha sigut possible. Malauradament, el Tribunal Constitucional ha assumit també el plantejament restrictiu en la interpretació, interpretant aquesta Constitució com un instrument per a resoldre conflictes polítics, però no per agrejar-los. D'esta manera s'ha traslladat al terreny del dret la responsabilitat de legitimar una absència de voluntat de cessió i negociació, que en el fons, senyors i senyors, és la política. La utilització del recurs de la legitimitat constitucional ha provocat i segueix provocant una confusió dels plans jurídics i polítics en el debat sobre el que, com els agrada dir, desafiament sobiranista. Esta no és una qüestió de dret, és una qüestió política. S'està utilitzant de manera torcitera el dret, la legitimitat, conceptes i paraules amples, tot per no resoldre un problema que és polític i que es resol des del diàleg. El govern espanyol està a punt de perdre una oportunitat una vegada més i està a mercè d'una onada d'espanyolisme ferèstec i estúpid. Recordeu els crits de a por ellos oe. Això és la deriva constitucional en la que està immersa l'Estat espanyol. Acabdillada en este cas, i ahir el PP, no sé si des de dins o des de fora, per l'extrema dreta. S'omplin la boca sobre la democràcia i la legalitat. Però de quina democràcia en parlen? De declarar un estat d'excepció amagat? Perquè, de fet, tant les lleis espanyoles contemplen la possibilitat de declarar un estat d'excepció, un estat de setge, però l'estat del govern espanyol o el govern de l'estat espanyol ho fa d'amagat i sense complir la legalitat. Quina legalitat i quina democràcia és la que és incapaç de dialogar i que envia 3 de 4 antidisturbis de l'Estat a Catalunya per silenciar un poble que només demana expressar-se? És això democràcia? És democràcia utilitzar els cossos i forces de seguretat de l'Estat que tenen funcions exclusives en matèria de Seprona per a detindre membres del govern català? És això democràcia? Això és la utilització perversa del dret per evitar parlar de política. Front a la repressió i l'estat de setge del govern espanyol, Catalunya mostra civisme i gent que es llança al carrer per reclamar no ser independents, sinó votar. D'altra banda, és inconcebible que per traure rèdit polític l'Estat estiga gastant-se milions en construir la seva pròpia pel·lícula de l'Independence Day. És ridícul la posició del govern de l'Estat espanyol. Per això, des de Compromís, demanem que el govern de Rajoy deixi de parlar des del plasma, estaria bé, i deixe que una cosa tan democràtica com votar es puga fer amb total normalitat. Respecte al Tribunal Constitucional i la Fiscalia, només felicitar-los per l'entrega, rapidesa i efectivitat del seu treball. 4 anys per a declarar la suspensió o alçar la suspensió cautelar de lleis autonòmiques. Però en este cas, bueno, estan treballant moltíssim, inclús ens hem assabentat que poden treballar de guàrdia. Gràcies. Tant de bo foren així amb la corrupció, amb el balafiament i l'estafa que han provocat els últims governants d'aquest estat. Per tant, nosaltres votarem a favor i demanem el compromís de les forces d'esquerra i democràtiques, dels que creuen en la democràcia, dels que creuen en el seu partit a l'extrema dreta. Evidentment, només podem esperar el no. De la resta de companys us demane un sí a favor de votar, a favor de la democràcia i a no confondre... Per favor, està intervinguent, Cristina, no interrompis. Demane el vot a favor dels companys que creuen en la democràcia i d'aquells partits polítics i coalicions que hem treballat sempre per tornar la democràcia a l'Estat espanyol. Gràcies. Gràcies, Cristina. Per part del grup Esquerra Unida, Miquel. Moltes gràcies. Mireu, ahir per la vesprada se va fer un acte a Ciaixàtiva que era de recuperació de memòria. En este cas era memòria gràfica. L'encapçalava el company regidor Alfred Boluda i feia un al·legat molt interessant, no? Que la memòria és necessària per construir i no per destruir.
A veure, estem parlant d'un tema molt complex. Estem parlant d'una qüestió no resolta des de fa més de 500 anys. Estem veient imatges de la Barcelona devastada per les tropes de Felip V, cosa que nosaltres coneguem també de primera mà. Estem veient la Barcelona bombardejada per els canons del general Espartero en l'any 1842. I estem veient també els bombardejos del general Franco durant la passada Guerra Civil. Evidentment que tot això ens té que aprofitar i ens té que servir. I últimament no estem fent servir la història. No estem fent servir-la quan en l'any 2010 passa el que passa amb l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. No l'estem fent servir quan vegem que el Consell de Ministres, encapçalat per el president Rajoy, està buidant de competències a la Generalitat de Catalunya. I no l'estem fent servir quan des del BOE s'està buidant també l'autogovern financer. Nosaltres tenim una història comuna, tenim una llengua comuna, evidentment, i també tenim una manera de fer política comuna, que és el pactisme. Un pactisme que ve des del període feudal i que hem de recuperar i que hem de ser capaços de fer entendre a l'altra part d'aquest conflicte que les coses no se resolen a través de la repressió ni a través dels cossos de seguretat de l'Estat. Des d'Esquerra Unida reclamem diàleg, reclamem política en majúscules, i això és el que hem de fer possible, i ho hem de fer possible ja no solament abans del dia 1 d'octubre, que per a nosaltres aquesta llei de referèndum d'autodeterminació té seus punts febles. Considerem que una llei de referèndum sense una sindicatura electoral pues perd molta credibilitat. Nosaltres entenem que lo de l'1 d'octubre va ser una mostra sobretot de rebel·lió pacífica, però sobretot ha de ser un punt d'inici i un missatge que necessita d'una mediació, ja podríem dir que fins i tot internacional. De fet, així s'ha estat parlant d'altres casos de referèndums i tot allò, però és que el cas català respecte a Espanya és molt específic, no n'hi ha ningú punt de comparació a Europa respecte a l'especificitat d'aquest cas. I després és també greu tractar de llançar missatges d'estigmació respecte al poble de Catalunya. El poble de Catalunya ha sigut capaç de combinar noms i de combinar cognoms com Vendrell amb Dia de Merino, o fer possible que gent magrebí acabi parlant català i castellà i anglès a través d'un procés i un pla d'immersió lingüística fonamental i sobretot exemplar per a la resta del món. No és just, no és just tractar d'aquesta manera el poble català, i no se fa ningú tipus de favor a la resolució d'aquest conflicte. Per tant, nosaltres ens adherim a aquesta moció. Ens adherim, la proposem, la impulsem i la votarem a favor, perquè pensem que votar no és delicte. I això és sagrat, el fet de que la gent pugui decidir quin és el seu futur i com organitzar-se com a societat humana és un element que no se pot deixar de banda, i sobretot perquè això així ho indiquen els pactes internacionals, com és el Pacte de Nova York, entre altres. Per tant, el que vulguem és que així a l'Ajuntament de Xàtiva, com a ciutat simbòlica i significada del País Valencià, siguem capaços de llançar un missatge de pactisme, un missatge de dret a decidir dels pobles i sobretot un missatge de continuar per la via pacífica, que és conforme se tenen que resoldre els conflictes polítics. Per això votarem a favor, i votarem a favor tal i conforme hem fet sempre, defendent el diàleg i evitant el xoc de trens. És el moment de parar màquines i és el moment de ficar la raó i l'enteniment per damunt. Molt bé, per la nostra part, per part del grup socialista, agarre les últimes paraules que ha dit Miquel. Evitar el xoc de trens, jo crec que és importantíssim. Evitar el xoc de trens que se pot produir o que s'està produint en aquest moment. Sense anar més lluny, la setmana passada la portaveu del Consell, Mònica Oltra, deia clarament que el que tenien que fer amb dos governs era donar dos passos endarrere, i el que tenia que fer en aquest cas el govern català era no portar a terme aquest referèndum, perquè aquest referèndum no tenia les condicions mínimes que s'exigissin a una votació. Evidentment, és important que se produïsca una votació. Evidentment, l'única solució que té, entenem des del grup socialista, el conflicte, en aquest cas
en una part de l'Estat, en la comunitat autònoma, en Catalunya. L'única solució que té és que hi hagi un referèndum, però aquest referèndum no pot ser un referèndum on no estiguin clars els punts de votació, no pot ser un referèndum on no estiguin clars quins són els censos, no pot ser un referèndum, en definitiva, que no tinga les condicions mínimes que garantitza la democràcia, perquè la democràcia també són les lleis, també són les normes que regeixen, en definitiva, com ens relacionem els diferents veïns i veïnes de les ciutats i de l'Estat. Entenem que en la situació actual aquest referèndum no pot portar-se a terme, però entenem, com dic, que l'única solució és un referèndum pactat, i per això no només el govern de l'Estat ha de modificar la seva actitud, que crec que és absolutament, o ha estat absolutament en contra de buscar una solució per part del Partit Popular, per part del senyor Rajoy. De fet, tot aquest problema comença quan se fa per part del Partit Popular, comença quan se fa, en este cas, contra l'Estatut de l'Autonomia, un recurs de constitucionalitat. Hem de tindre clar que l'actitud del govern de l'Estat ha estat contrària en tot moment a respectar aquesta voluntat de reconeixement d'aquest Estatut d'Autonomia i les conseqüències d'aquest Estatut d'Autonomia. De fet, jo simplement vull que tot el món faci una volta enrere, 10 anys enrere, quan el govern de l'Estat estava, en este cas, Zapatero, i quina era la situació en la que estava, en este cas, Catalunya, i quina era la situació en la que estava també el País Basc. Les tensions que s'han produït en aquests dos territoris s'estan produint com a conseqüència d'aquesta falta de diàleg que està portant-se a terme per part del Partit Popular. No obstant això, nosaltres censurem també l'actitud del govern català, perquè entenguem que el govern català no pot provocar una situació com la que se va provocar demà diumenge, el 1 d'octubre, amb, com dia, un referèndum que no té les condicions mínimes per a que aquest referèndum se porte a terme, a més amb les condicions de seguretat i sense el conflicte que és desitjable en tot procés democràtic. Per tant, la nostra postura és clara. Nosaltres estiguem a favor, creguem que l'única solució que se pot portar a terme en este cas per a solucionar el problema que s'ha generat com a conseqüència de la situació actual és que se faci un referèndum, que aquest referèndum siga pactat, que perquè aquest referèndum isca endavant se té que fer una modificació de la Constitució, i per això el nostre partit va plantejar que se fera o que s'iniciara els treballs d'una comissió en el Congrés dels Diputats per a aquesta modificació de la Constitució, perquè en definitiva és l'única solució i en la Constitució actual no se permetís, però sí que se pot modificar aquesta Constitució. Per tant, i com s'ha dit per part d'altres dirigents, no del nostre partit, sinó d'altres partits, suspensió, en este cas, no se pot portar a terme aquest referèndum, dos pas endarrere per part d'ambdós governs, i diàleg i democràcia per a donar resposta a aquest repte que tenim tots els espanyols damunt de la taula. Res més. Alguna intervenció més en aquest punt? No? Passem a votació. Vots a favor de la proposta? 8. Vots en contra? 5. Abstencions? 6. Sí. Queda aprovada per majoria de 8 vots a favor, 6 abstencions i 9 vots en contra. I 5 vots en contra. Molt bé. Passem al punt número 11, despatx extraordinari. Hi ha alguna qüestió relativa a despatx extraordinari? No? Alguna qüestió per part d'algun grup polític de despatx extraordinari? Pues passem entonces a l'últim punt de l'ordre del dia, que és precs i preguntes. Hi ha algun prec, alguna pregunta per part d'algun grup? Sí, per favor. Bon dia. Vaig a llegir un text que ha publicat Adexa a Xàtiva, i llavors si em podeu com, explicar. Com, perdó? Un text? Adexa va publicar en el seu Facebook un text, el llisc, i llavors si em podeu explicar què correspon a què es deu això. ¿Val? Sí. Diu, Adexa informa Adexa que a pesar del tiempo y gran esfuerzo invertido en la preparación de nuestro evento La Vuelta al Cole, este se suspende por causas ajenas a nuestra organización. Esperamos de todo corazón que en próximas ocasiones no se menosprecie nuestro trabajo y cualquier problema que surja en el transcurso de los preparativos no repercuta directamente en la realización de un evento que se lleva a cabo para el beneficio de los empresarios y disfrute de los visitantes. ¿Qué va a pasar en lo de la Vuelta al Cole? ¿Por qué nos va a celebrar en Guany? Sí, Cristina.
Sí, pues que li denegarem l'ocupació de la via pública per haver-la presentat fora del termini de 15 dies, que és el que li donem a tot el món, a tots els ciutadans. Hem estat acceptant durant, des del 2015, qualsevol tipus de petició d'ocupació de la via pública fora del termini, perquè entenem que bueno, al final tot normalment se pot arreglar, i en aquest cas perquè l'activitat organitzada per els empresaris entrava en conflicte amb l'activitat organitzada per el Consell de la Joventut, que estava programada amb anterioritat. Jo vaig posar en contacte amb ells també, en el president d'ADEXA, i li vaig explicar, també li vaig manifestar que si... que la regla general era suspendre l'activitat, però que si ells volien, que extraordinàriament la podríem autoritzar, i que, bueno, i vaig demanar disculpes també per la tardança en contestar-los, perquè no havia arribat al nostre departament amb la rapidesa que deuria haver arribat, i em va dir que no, que en tot cas l'any que ve ho planificaríem millor i estaríem en contacte. I bueno, li vaig oferir inclús la possibilitat de fer-ho i em va dir que no volia. Molt bé, alguna pregunta més? No? Molt bé, doncs donem per finalitzar la sessió del ple ordinari. Obrim ara el torn de pregs i preguntes per al conjunt del públic assistent. El sistema per a intervindre, com tot el món sap, és demanar la paraula al principi, després jo regularé el debat. Com sempre, el que demane als membres, en este cas del públic assistent, és que les preguntes tinguin a veure, evidentment, de la gestió pública, i per supost que se facin amb educació i respecte. Alguna intervenció en este punt? Només n'hi ha una? Sol·licitud de paraula? Molt bé, vostè la paraula. Endavant. Sí, sí. No tinc constància, simplement. Me pareix que te refereix a la font, no? Sí, a la font. La font està prevista llevar-la. Prenguem nota. Sí, on està la depuradora? Sí. Però no el van traure de dins? El van traure o no el van traure? Sí? Vale. Pren nota, Juan Antonio. Tomamos nota. Que sóc què? No sóc feliç, no tinc constància d'això. Primer estava balancejant-se, després estava dins, el van traure de dins, vull dir... Però bueno, ser feliç no està mal tampoc. Sí, que sí, prenguem nota. Quina és la seva pregunta per a Xesca? Això és la idea. Molt bé, perfecte, de categoria. Però bueno, si breve, n'hi ha alguna intervenció més, sí? Sí, hi ha una. Sí. Sí. Pues sí, així no és. Jo crec que n'hi ha determinades qüestions
que com tu has ficat en, damunt de la taula, que bueno, pues se fa en funció de les necessitats i el compliment de la, de la Constitució no és, no té el mateix grau de compliment en uns aspectes que en altres. Però bueno, això és el debat i jo crec que la situació en la que estiguem, pues, és una situació que esperem que se solucione el més pront possible i que se resolga ràpidament i que la democràcia en el seu conjunt triomfe i que per tant se puga buscar una solució i que no hi hagi ningú tipus de problema demà en Catalunya. Molt bé, si no hi ha ninguna intervenció més, alcem la sessió. Moltes gràcies.